Benvinguts, benvingudes a aquest vídeo de presentació d'Aula Interior. Mireu, Aula Interior és un curs d'autoconeixement, és un curs de creixement personal. Si l'hagués de definir, diria que és un curs que explica bàsicament tres assignatures. Tres assignatures fonamentals i que tanmateix no ens expliquen ni a primària, ni a secundària, ni a la universitat. La primera assignatura que aborda Aula Interior és com aprendre a mantenir la pau interior al marge del que passi fora. Perquè nosaltres no podem decidir el que succeirà a la nostra vida, però sí que podem ser aquells que decidim quina és la resposta que donem. La segona assignatura, després d'aquesta de mantenir la pau interior, és aprendre a estimar. La majoria de nosaltres pensem que estimar és senzill. De fet, pressuposem que la gent sap estimar, però si us fixeu, podreu adonar-vos que les persones, quants més vincles emocionals tenen entre elles, més és probable que es facin mal, més és probable que quedin ferides. Així doncs, la segona assignatura fonamental d'Aula Interior és aprendre a estimar amb llibertat. Fins i tot aprendre a estimar a persones que són difícils d'estimar, a circumstàncies que són difícils d'acceptar. I la tercera assignatura és filla de les altres dues. És aprendre a ser feliços. Aprendre a ser feliços, aprendre a abraçar la vida que em toqui viure, perquè jo només tinc una de vida, la meva. I pretendre que la felicitat està a un altre lloc diferent a la meva vida és un absurd. I aquestes són les tres assignatures bàsiques d'aquest curs d'autoconeixement. Dit d'una altra manera, diríem que Aula Interior és un curs que el que et permet és descobrir qui ets i expressar-te. Descobrir qui ets, descobrir la teva essència, adonar-te que tu no ets les idees que tens, perquè aquestes canvien al llarg dels anys. No ets els sentiments que tens, perquè els sentiments, si te n'adones, també canvien contínuament, minut a minut. Però tu continues sent tu. I de la mateixa manera, tu no ets les coses que has fet, perquè has fet aquestes, però després en faràs unes altres i, de fet, podries haver fet unes de diferents. Llavors, descobrir qui ets i expressar-te, més enllà del que penses, del que sents i del que fas, trobar aquella part essencial teva que sempre està, que sempre és, això és el que busca el curs d'Aula Interior. I m'agradaria afegir una última cosa en aquesta introducció al curs, i és que Aula Interior és un curs laic. Això significa que pots fer el curs sent agnòstic, sent ateu, sent budista, cristià, musulmà, això no té cap mena d'importància, perquè a Aula Interior no et demanem que creguis res. Et donem una sèrie d'eines concretes, pràctiques concretes de la vida quotidiana perquè tu les puguis aplicar i puguis veure com s'incrementa la teva pau, el teu amor i la teva felicitat. En realitat, Aula Interior és un curs molt senzill, amb els peus ben posats a sobre terra, molt arrelat a la realitat. Un curs que el que et dona és criteris perquè puguis viure amb major plenitud. I si us sembla bé, ara m'agradaria explicar-vos quina és l'estructura del curs Aula Interior. Mireu, Aula Interior és un curs de 9 mesos. És un curs llarg. 9 mesos és un període important, no? I en la seva estructura presencial, Aula Interior el que fa és que un cop al mes tenim una trobada, normalment en dissabte o en diumenge, és a dir, el curs es fa a Madrid, a Lleida i a Barcelona, llavors a Madrid és en dissabte, a Lleida és en diumenge i a Barcelona, que tenim dos grups, hi ha un grup en dissabte i un grup en diumenge. Llavors, cadascú ve al grup on està apuntat, encara que si alguna vegada necessites canviar de grup, doncs tu sense avisar, sense cap problema, vas a Madrid, o vas a Lleida, o vas a l'altre grup de Barcelona, i per la qual cosa és molt fàcil no perdre's les sessions, perquè hi ha diferents opcions en el cas de que aquell dia tu el tinguis ocupat, encara que jo acostumo a donar el calendari dels 9 mesos amb antelació perquè tu ho reservis a la teva agenda.
Bé, doncs amb el curs Aula Interior Presencial nosaltres ens trobem un cop al mes de 11 del matí a 7 de la tarda i en aquestes sessions nosaltres fem diverses coses. Jo porto tota una col·lecció d'informació, però també fem una sèrie d'exercicis per comprovar, per verificar que aquesta informació és certa. Fem treballs en grups, pensem al respecte, intentem trobar el criteri i a mi m'agrada molt que les persones comprenguin per què estem explicant el que estem explicant. És a dir, no em limito a que les persones reprodueixin o memoritzin el que jo estic explicant, sinó que vegin quin és el sentit, com es pot comprovar, i després també fem tota una sèrie de propostes per anar integrant aquests coneixements a la pròpia vida quotidiana. Però per ajudar que això es porti a la vida quotidiana, de fet, el curs Aula Interior Presencial no és un dia al mes i ja està, no, no. Nosaltres ens mantenim en contacte al llarg de totes les setmanes d'aquell mes. Com a mínim un cop a la setmana jo us escric i mantenim el contacte. Normalment, just després de la sessió, us escric per enviar-vos el resum escrit del que nosaltres hem fet a la sessió, el que li diem el dossier de la sessió. De tal manera que tu a la sessió presencial pots prendre punts, però si no vols, no és necessari. Però a més, un cop a la setmana, jo envio un mail amb el que anomeno el butlletí de dubtes. Què és el butlletí de dubtes? Mira, vosaltres, tots els alumnes d'Aula Interior, tenen a la seva disposició un espai on fer qualsevol pregunta amb respecte als continguts del curs. Llavors, jo les estructuro dintre d'un petit butlletí, surten les preguntes anònimes, de tal manera que les persones no tenen per què, ningú sap qui ha fet quina pregunta, però alhora tothom té les respostes de tothom i això és extraordinàriament enriquidor, perquè a vegades pots veure una pregunta que tu no se t'hagués acudit i tanmateix la resposta et sembla superútil, no? Remarco tanmateix que totes les preguntes són sempre anònimes. Si hi ha alguna cosa que surt al nom o alguna cosa que pot identificar les persones, això ho eliminem perquè sigui un espai més confidencial, no? D'alguna forma, el que vull dir és que quan fas Aula Interior Presencial, jo crec que tens el meu acompanyament d'una forma continuada. A més, nosaltres tenim un blog en el qual pengem de tant en tant algun vídeo, alguns àudios, algun material extra que sempre és optatiu, perquè en realitat el que és important és la presència a la sessió presencial, el dossier i el butlletí de dubtes. Tot l'altre és, com de més a més, el que passa que a mi m'agrada donar-ho perquè tot sovint les persones diuen que els és extraordinàriament útil aquests materials extres, materials, jo que sé, un vídeo de 3 minuts, un mail extra que envio fent un apunt sobre un tema concret i bueno, com que ho valoren, doncs jo procuro seguint-ho fent al blog dels exalumnes. En tot cas, a mi m'agrada remarcar que tu no estàs sol quan estàs fent aquest curs. No estàs sol quan fas aquest curs, tot i que jo procuro, en la mida del possible, que no hi hagin dependències. Jo procuro, en la mida del possible, que entengueu que això és un curs i no una teràpia. I, per tant, la mateixa estructura del curs ja està feta perquè tu tinguis eines i perquè no depenguis de mi, no? Però ja per tancar aquesta part de l'estructura, a mi m'agradaria remarcar que en realitat tal com el tinc pensat i amb totes aquestes edicions que he anat fent últimament, penso que em porto 24 o 25 edicions o potser unes poques més en els últims anys, doncs el que busques és que sigui una mena de pluja fina. Una pluja fina perquè tu, sense adonar-te'n, vagis integrant aquests continguts i els portis a la teva vida quotidiana, els portis aquí i ara, els visquis, no?, en primera persona. I això em sembla quelcom que és imprescindible, quelcom que és com molt, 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 molt important, no? Doncs, si us sembla, ara podríem passar al següent apartat d'aquest curs. I ara m'agradaria explicar-vos quins són els continguts que nosaltres expliquem o que abordem al llarg del curs Aula Interior. A mi em sembla molt important explicitar què és el que farem a l'octubre, al novembre, al desembre, al febrer, per un motiu molt simple. Si tu saps el que farem a cada un d'aquests mesos, pots comprovar que efectivament ho estem fent. I si ho fem, vol dir que això és una garantia per tu, és una cosa que funciona, és una cosa que va bé, no?
Jo vull remarcar que aquests continguts que jo explicaré ara els fem tant al curs presencial com al curs online. Ho dic perquè aquest curs es pot fer presencialment o online, no? I els continguts són els mateixos. La forma de fer-ho, doncs, canviarà la forma, però no el contingut, no? I, en tot cas, explicar-t'ho pas a pas. Mira, a l'octubre el que nosaltres farem bàsicament serà veure que hi ha quatre creences que si no les desterrem de la nostra ment ens impediran créixer interiorment. Hi ha quatre creences que si no les foragito, si no les faig fora de la meva ment, m'impediran aprendre, m'impediran créixer, m'impediran avançar. Així que en aquesta primera sessió les abordo directament. Però després també abordo una altra cosa, després també abordo el fet de que jo explico una mica quina és la visió del curs, quina és la perspectiva, quin és el nostre tarannà, com funcionem. Per què? Perquè encara que segurament gairebé tothom haurà vist aquest vídeo i altres vídeos que jo tinc a campusdanielgavarró.com o a YouTube, o haureu llegit coses meves o llibres meus, i per tant ja sabreu quin és el meu enfocament, a mi m'agrada assegurar-me que a l'octubre no hi hagi ningú que estigui equivocat, que estigui a la classe esperant que serà un curs màgic, un curs en el que mourem objectes i farem coses estranyes. No, m'agrada explicar que serà un curs de molt de peus tocar terra, de tal manera que si una persona diu jo no encaixo amb aquesta perspectiva, doncs pugui deixar el curs, el pugui abandonar, i d'alguna forma és un respecte cap a ell, un respecte cap a tothom, no? I després faig una altra cosa a l'octubre que penso que és bàsic, que és superimportant, no? Aquesta cosa que és bàsica i que és important és entendre que nosaltres no manem a la nostra vida i que tingueu l'experiència de que no maneu a la vostra vida. Jo crec que ho entendreu, poso un parell d'exemples molt senzills, però durant el curs us proposo una sèrie d'exercicis que això queda en una evidència tan extraordinària, que llavors és quan podem començar el curs. Mireu, tu no manes a la teva vida i ho pots comprovar perquè tu te n'adones que quan t'enfades no has decidit enfadar-te? Simplement hi ha una programació teva, una cosa dintre que fa que t'enfadis. O tu has comprovat que tu a vegades et preocupes, però tu no has decidit preocupar-te. Per tant, hi ha una programació teva, hi ha un personatge, hi ha un ego que et posseeix i que decideix preocupar-te encara que tu no vulguis. I jo crec que això és molt important i a l'octubre fem tota una sèrie de feines perquè comproveu que vosaltres no maneu a la vostra vida. I això és bàsic perquè ens permet arribar al novembre. Perquè al novembre el que fem és, d'acord, si jo no mano a la meva vida i durant tot el mes d'octubre m'he estat adonant perquè m'has proposat un exercici que no ocupa temps, però que jo he pogut comprovar que jo no mano la meva vida, la pregunta que llavors et planteges, la pregunta que llavors tu et poses, dius, qui mana la meva vida? Que et poses a investigar és aquesta. Ens posem a investigar qui és qui s'hi mana a la nostra vida. I jo al novembre us dono uns instruments, unes eines, perquè pugueu observar-vos. Perquè pugueu... Sí, exacte, perquè us pugueu observar, no? És igual que amb els científics, quan tenen un instrument, per exemple un microscopi, poden veure coses que d'una altra manera no veurien. Doncs quan jo us dono unes tècniques d'observació, de cop i volta coses que sempre t'havien semblat normals perquè sempre les has fetes, comences a veure que no són normals, ni mig normals. I uau, això t'obre tota una perspectiva. És a dir, durant el novembre, nosaltres el que farem serà observar, bàsicament, coses que ens fan patir, coses que ens desagraden, coses que nosaltres considerem que són els nostres errors, per dir-ho d'alguna manera, els nostres defectes, i això es farà molt palès a la nostra vida, es farà molt obvi, ho veurem molt clarament, no? I amb això arribarem al desembre. I al desembre ja us animaré que observeu una altra cosa que moltes línies de treball interior no observen. Moltes línies de treball interior se la salten, i per mi és fonamental. Estic parlant dels somnis, estic parlant dels ideals, estic parlant de les necessitats. Mireu, a mi em sembla molt bé que tothom tingui somnis, em sembla fantàstic que tothom tingui projectes. El que em sembla terrible és que si aquests somnis no es compleixen, si aquestes coses que jo desitjo no arriben a fer-se realitat, patim. Això em sembla terrible, perquè jo no puc assegurar què succeirà al món.
Així que si jo no puc assegurar que és el que succeirà al món, el que jo necessito és tenir somnis però no dependre d'ells. I això és el que abordem durant el desembre. Observem quins són els somnis que ens tenen presoners i els deixem caure. Per poder tenir somnis, somnis sí, però no necessitats, per no dependre, perquè passi el que passi jo pugui ser feliç. I aquesta és una eina un més extraordinari, un més meravellós. I ens ho passem durant tot el desembre observant aquesta realitat. Tot allò que havíem pensat sovint que eren ideals meravellosos, a vegades ens n'adonem que eren una altra part, una altra cara de la presó. Mentre una eren el que dèiem els nostres defectes, a la millor l'altra cara eren els nostres ideals quan s'havien convertit en quelcom imprescindible per ser feliços. Llavors arribem al gener. I el gener què succeeix? El gener què fem? Home, doncs el gener fem una cosa molt senzilla. El gener veiem com aquestes dues peces estan relacionades i com cadascú fa un diagnòstic de la seva pròpia presó. Perquè jo crec que és molt important que veieu que això és un curs, això no és teràpia. És a dir, jo dono unes eines, però cada persona fa la seva pròpia, el seu propi mapa de la presó. I cada mapa de la presó implica unes portes, uns camins pels quals sortir. I això es comença a intuir quan es fa un diagnòstic al gener. Però al gener també fem una altra segona cosa. Al gener explicitem tota una sèrie de creences invisibles que ens fan patir. El perill de les creences invisibles és que no et pots defensar. I clar, com que no et pots defensar, per què no les pots defensar? Per què no les pots posar en dubte? Llavors al gener el que nosaltres fem és fer aflorar tota una sèrie de creences absurdes, però que socialment acostumem a creure i que ens fan patir. I aquesta és una feina molt bonica del gener, el diagnòstic i les feines invisibles que ens fan patir per poder-les deixar caure. Bé, llavors ja arribem al febrer, i el febrer és un mes fantàstic, és un mes meravellós, és un mes extraordinari, perquè aquí sí, aquí comencem a veure quines són les portes de sortida de la nostra presó, de quina forma nosaltres podem equilibrar la nostra personalitat. Jo tot sovint parlo de que allò que hem d'equilibrar és la nostra capacitat de comprensió, la nostra capacitat d'estimar i la nostra capacitat de fer. Doncs d'això és el que va al mes de febrer. I cada persona, en funció del seu diagnòstic i d'una col·lecció d'estratègies i de propostes que faig, busca la forma concreta que més el pot ajudar amb ell o amb ella. Reitero que és un curs, reitero que no és, això no és teràpia. Així que cada persona busca i troba la seva pròpia resposta, no? I aquí acabem el febrer. I a mi m'agrada remarcar una última cosa. Jo sempre dic que fins al febrer nosaltres no hem de canviar res, només hem d'observar. Per què? Perquè el que vol canviar, el que vol transformar, és el mateix ego, és el mateix personatge, és la mateixa programació. I de fet, ella ho porta intentant durant molts anys. Ella és la que tots els anys ens obliga a apuntar-nos al gimnàs i al final no hi anem. O ens diu que deixarem de fumar i al final no deixem. O ens diu que ens hem d'apuntar al gimnàs i al final no hi anem. Ella, la programació, és la que voldria canviar-nos, però no se n'adona que ella és el problema. Per això dediquem tots uns mesos a veure quin és el problema, a veure quina és la presó. I després, a veure quina és la forma de sortir, no? La forma d'en sortir-nos. Molt bé, doncs després d'això, quan nosaltres ja estem al març, comencem tot un altre apartat de feina, que ens sembla molt important. En els tres propers mesos el que fem és equilibrar el centre intel·lectual, el centre emocional i el centre energètic. Us ho explico d'una forma una mica per sobre perquè entengueu què es farà cada un d'aquests mesos. Mireu, quan nosaltres al març abordem el centre emocional, el que fem és aprendre a estimar sense dependències, aprendre a estimar lliurement. Perquè si jo depenc d'una persona i aquesta persona se'n va, jo tendiré a agafar-la i a dir-li que no marxi i fins i tot a maltractar-la perquè la necessito. Però si jo no necessito una persona per estimar-la i aquesta persona decideix marxar, jo li puc desitjar el millor per ella. I per tant, aprendre a estimar sense dependències és quelcom fonamental i és el que fem en aquesta sessió. Però aprenem també que l'amor no te'l donen.
L'amor el tens dintre i per tant és absurd anar demanant a la gent, per favor, pots apretar el meu interruptor d'amor? Per favor, pots apretar aquí i estimar-me perquè jo em senti estimat? És absurd, perquè si l'interruptor el tinc aquí, sóc jo qui el puc apretar, sóc jo que puc apretar l'interruptor i sentir-me estimat, no? Per tant, descobreixo en aquesta sessió, que és la del març, que jo desperto el meu propi amor. Que jo sóc qui convoco, qui crido, qui faig present la meva capacitat d'estimar. I també aprenem una sèrie de coses fonamentals i bàsiques. I és que mentre l'amor en realitat és el mateix per tothom, perquè és voler el màxim bé per tothom, la forma d'expressar-se és molt diferent. No és el mateix la forma com expressem l'amor a un fill, de com expressem l'amor a un veí o a la humanitat o a la parella. Per tant, aquí buscarem una sèrie de criteris per saber quin és l'amor sa pels fills, l'amor sa de parella, l'amor sa paternal, l'amor sa cap a la humanitat, perquè si això ho tenim confort, resulta que, per exemple, hi ha persones que en lloc d'una parella el que busquen és un papa o una mama, i això, clar, és un desastre, no? Pues això és el que nosaltres farem en aquest centre, netejar el centre emocional i potenciar-lo, i això el fem al març. A l'abril ens dediquem al centre intel·lectual i comprenem que nosaltres moltes vegades no pensem, sinó que som pensats. I us posaré un exemple molt senzill. Nosaltres tenim molts valors, molts. Però gran part d'aquests valors no són nostres. Són reproduccions de les idees socials. Mireu, si jo tingués un altre color de pell, és possible que tingués uns altres valors. Si jo tingués una altra orientació sexual, és possible que tingués uns altres valors. Si jo en lloc d'un home fos una dona, és possible que tingués uns altres valors. Per tant, si això em succeeix, els meus valors no són sòlids. Els meus valors, en realitat, són interessats. Llavors, aquí descobrirem que gran part dels nostres valors, gran part de les nostres idees, no són nostres. Són, en realitat, pensaments socials que nosaltres reproduïm i buscarem els nostres veritables valors. Després, per una altra banda, també farem una feina per comprendre de quina forma podem pensar de forma positiva, és a dir, d'una forma que m'ajudi a mi. I ja que és de forma positiva, pensar també d'una forma voluntària, és a dir, que les idees no em vinguin al cap com ara em ve una idea, ara em ve una altra, sinó que jo convoqui les idees que jo decideixi dintre meu i que m'ajudin, que siguin el meu suport, que vagin a favor meu, que siguin positives. I ja que són voluntàries i positives, doncs que siguin sostingudes, que les pugui mantenir al llarg del temps, no? Que pugui viure dintre del meu cap en pau, en calma. I jo crec que això és quelcom fonamental. I una última cosa que fem en aquest mes del centre intel·lectual, que és el mes d'abril, és entendre que igual que hi ha tota una sèrie de lleis de la física i que al marge de que les coneguis o no, pues t'afecten. Per exemple, tu no pots anar a tota velocitat amb una bicicleta baixant per una baixada i amb el peu descalç i ras, posar el peu al terra i frenar arrossegant el terra durant 100 metres, perquè et faràs mal al peu. Això és una llei de la física. Doncs igual que hi ha lleis de la física, en aquest àmbit, en el mes d'abril, quan treballarem l'espai intel·lectual, el centre intel·lectual, descobrirem que també hi ha una sèrie de lleis, unes lleis psicològiques, lleis psicològiques que ens afecten a totes i a tots al marge de que nosaltres les coneguem i per tant les estudiarem. I després vindrà un altre mes. Després vindrà el mes de maig, en el qual farem el centre energètic. I en el centre energètic el que farem és adonar-nos que a vegades quan mirem enrere hi ha tota una sèrie de temes que ens fan patir. Temes que han passat, que són del nostre passat, però que quan els mirem enrere, ai, encara em fan ràbia, encara em fan patir, encara em desperten malestar. I totes aquestes coses s'han d'acabar de digerir, s'han de vomitar, s'han de treure fora, perquè nosaltres puguem anar amb una motxilla lleugera. I tota aquesta energia que està aquí cristal·litzada, la puguem integrar i puguem tenir molta més força, molta més capacitat, molta més potència, no? Per dir-ho d'alguna manera. I finalment ens quedaria l'últim mes, que és el mes de juny, no? I al mes de juny faríem alguna cosa que és fantàstica, alguna cosa que és ideal, alguna cosa que és meravellós, des de la meva opinió.
Ja sé que durant els 8 mesos anteriors hem estat treballant com retornar a la meva essència, com escapar d'aquesta presó i per tant hem estat fent un treball profund i espiritual. Perquè des del meu punt de vista, l'espiritualitat és tot allò que em porta a la meva essència i per tant aquesta espiritualitat de la que jo parlo, aquest anar a la meva essència, es pot fer des de qualsevol religió, des de l'agnosticisme, des de l'ateisme, etc. Però al juny a mi m'agrada abordar diferents camins que tenen milers d'anys, que estan comprovats i que són camins que ens aporten diferents religions, però també diferents filosofies, i que ens ajuden a connectar amb el més profund de mi, amb el més autèntic de mi, amb la part més essencial meva. I aquí parlem doncs, de meditació, parlem de silenci, però també parlem de moltes altres coses que podem aplicar a la nostra vida quotidiana per anar descobrint cada vegada qui sóc. Perquè si recordeu, al principi del vídeo he dit que el propòsit d'aquest curs era descobrir qui sóc i expressar-me. I el resultat era cursar 3 assignatures bàsiques: mantenir la pau interior, aprendre a estimar i mantenir la felicitat d'una forma continuada a la vida que em correspon viure. Doncs al juny d'alguna forma tanquem això i a mi m'agrada que veieu tots els diferents mesos que fem en cada mes perquè jo crec que us dona una pista molt clara del que farem i això és una garantia per vosaltres perquè vosaltres podeu entendre que si jo dic que fem això i això es fa i es compleix vol dir que anem bé, no? I si us sembla, ara, a continuació, us explicaré altres garanties d'aquest curs, d'acord? I ara m'agradaria comentar les garanties d'aquest curs, no? Per una part, la garantia, una de les garanties ja la saps. He anat explicant què farem cada un dels mesos i això és una garantia per tu, perquè si això es compleix, vol dir que efectivament, allò que tu estàs esperant pues, es produeix, s'està produint, no? Però jo crec que hi ha una altra garantia que val la pena que destaqui extraordinàriament, que és que els diners mai no seran obstacle. Jo crec que el creixement personal és quelcom, l'autoconeixement, viure des de l'essència, és tan important, és tan valuós, que no podem privar a ningú d'aquest coneixement al marge de que tingui o no tingui diners. Per la qual cosa, jo he procurat posar aquest curs a un preu assequible. Però totes les persones que necessitin beca només l'han de demanar i la tindran. I això jo crec que és una garantia extraordinària, perquè veig altres cursos que em semblen interessants i que tenen continguts bonics i que estan bé, però amb uns preus prohibitius. I això a mi personalment, igual estic equivocat, però a mi em parla d'una forma de fer amb la que no combrego, una forma de fer a la que a mi no m'agrada, de la que jo no sóc. Per tant, volia remarcar aquest fet perquè per mi és una garantia d'una forma de fer, ja està, no sé com més dir-ho, d'una forma de fer. Per una altra banda, una altra garantia és que tots els coneixements que donem aquí al curs són verificables, és a dir, es poden comprovar. I pots comprovar que quan tu els portes a terme incrementen la teva pau interior i l'harmonia externa. I llavors doncs això ens sembla una garantia immensa, perquè no expliquem coses teòriques, sinó coses que transformen la teva vida en el dia a dia. I aquí m'agradaria afegir una altra garantia que té molta relació. De tal manera que aquest curs el que busca, el que aconsegueix, és que la teva vida quotidiana, es converteix en un espai de creixement. És a dir, la feina es converteix en un espai de creixement, la família es converteix en un espai de creixement, les amistats es converteixen en un espai de creixement. És a dir, tots els llocs on tu vius pots començar a veure que és allà on tu pots començar a descobrir-te i a expressar-te. I per tant no hi ha una separació entre el que podríem dir la vida interior, la vida espiritual, per dir-ho d'alguna forma, la vida des del jo essencial i la vida quotidiana, sinó que tot és una única cosa. I això jo crec que és una garantia molt important, perquè també parla d'una forma de ser, d'un enfocament d'aquest curs. Per una altra banda, hi ha una altra garantia per mi molt important, i és que jo només parlo de les coses que he experimentat en primera persona. I això significa que puc descriure el que visc, puc explicar de quina forma he arribat, quines dificultats he trobat, i aquí el meu mestratge, el meu acompanyament,
és fonamental. Bueno, és perquè és senzill, perquè és bàsic, perquè... Mira, jo he estat mestre d'escola i llavors he entès clarament que tot allò que jo vivia en primera persona ho podia transmetre en claritat, no? Doncs aquí, en aquest curs em vaig prometre no parlar de res que no visqués en primera persona. Jo crec que això també és quelcom que s'olora, quelcom que es nota, quelcom que es percep en aquest curs, no? Finalment, jo crec que hi ha dues garanties més. Una és l'equip, que parla de que nosaltres, de que jo em prenc aquest curs amb molta serietat, perquè darrere d'aquest curs hi ha més gent, no estic jo sol. Està la Lourdes, que està darrere tots els temes administratius i que tot sovint resol dubtes, problemes, situacions. Està la Marta, que també m'ajuda d'una forma escrita amb els documents, que sovint amb els cursos online, perquè aquest curs es pot fer presencial o online, ella està al chat donant el suport a tot l'alumnat. Està l'Àlvaro i el Jorge, que es dediquen a totes les coses tècniques, els vídeos, les pàgines web, els mailings, tot això funcioni perfectament, els àudios, tot això estigui fantàstic. Està l'Alejandra, que s'encarrega de tots els temes econòmics, de donar beques, de fer seguiments, de fer-vos la vida fàcil. Així que el fet de que siguem un equip, jo crec que parla d'una garantia, i és que emprenc el curs amb molta seriositat, no? I una última garantia són les, pràcticament, no sé si ara passem o no, pràcticament 2.000 persones, si és possible que, sí, és possible que estiguem superant els 2.000 ex-alumnes, que es diu aviat. Es diu aviat perquè aquest és un curs que s'ha anat promocionant del boca a orella, és a dir, les persones ho deien. Me'n recordo que al principi, quan feia el curs a Barcelona, el feia al menjador de casa meva, perquè, clar, com que érem tan poquets, doncs simplement vaig treure alguns mobles, vaig posar una catifa i, mira, la gent seguia al terra i anàvem fent el curs des de la intimitat de casa meva. Després va anar creixent, però també recordo quan el vaig començar a fer a Lleida, que érem 3 persones, van començar 3 de persones. I me'n recordo que una de les 3 va mirar la sala que jo havia llogat i va dir: "No t'ho prenguis malament, Daniel, però aquesta sala no és la sala que jo em mereixo, no, aquesta sala no me la mereixo." I això que era una sala bonica, tenia llum natural, estava bé, això és el que a mi em semblava. I simplement es va aixecar i va marxar, no? I llavors aquell any van fer el curs 2 persones. Ho dic perquè, clar, els primers cursos, aquest de 2, n'hi havia un curs pues que érem 10, un curs que érem 15, un curs que érem 18, i ara són més de 2.000 persones. Jo crec que això és una garantia, perquè significa que les persones ho van comprovant, s'ho van dient, no? I aquesta és una garantia important. I ara simplement et convidaria a valorar si el curs Aula Interior és per tu. Si és per tu, ja saps que el tema econòmic no serà mai cap obstacle, llavors et donaré la benvinguda, et cuidaré tant com pugui i alhora et deixaré lliure. Perquè el que no busco en absolut és que la gent tingui dependència d'aquest curs, que per cert això jo crec que és una altra garantia, no? Pues t'animo a... Si has arribat fins aquí, si has vist tot el vídeo, significa que tens interès, així que t'animo, si vols, a comprovar les dates i a apuntar-te.